Som al que es convertirà en el primer carrer museu de Catalunya, el carrer del Vals de Manresa. De moment no és accessible a tothom. Només en tenen claus els veïns i el Joan, actor i guia de la Manresa desconeguda. Hola, Mireia, què tal, guapa? Què tal? Un moment que em refaig i ja ho veuràs de seguida. I plegats. Endavant. Bé, aquest carrer se situa, té diverses etapes, però pràcticament en tota la seva majoria és del segle XIV, una època, doncs, el segle d'or de Manresa, en diuen. Queda molt malament de dir, però sembla ser que Manresa, al segle XIV, era la segona ciutat de Catalunya després de Barcelona. Ho sento pels altres. No. Oita. Això són sales interiors de sota els baixos d'aquestes cases que s'estan rehabilitant. O sigui, tot això, pel que sembla, és una casa noble. El pati exterior hi ha el pou incluït. Les llambordes del pou, evidentment, són molt més recents. El terra no, el terra ja fet amb peces, amb petites peces, amb còdols de riera, amb petites peces de grava. En conjunt formen fulles i flors, que vol dir que un home de genolls va col·locar les pedres una a una durant setmanes. Santa paciència! Ara potser s'ho pensaria 2 cops abans d'acceptar la feina. Bé, amb la crisi potser no. Hi ha veïns que tinguin clau d'aquest carrer? Sí. A veure, què va? Ja m'ho deia jo, semblava que no estaria tan de sort d'endevinar-la la primera. No. Mira, aleshores, passeu. Aviam. És que allà al capdavall hi ha una caixa de llums que obririen els llums que hi ha aquí, si és que en queden. Això vist aquí, potser tindrem una idea més clara de com es forma el carrer del Vals. A la nostra dreta, a la part superior, hi tenim el carrer de Sobreroca. El carrer de Sobreroca queda, tal com diu el seu nom, a sobre d'una roca tallada. Aleshores, els manresans dels segles XIII-XIV edifiquen subterranis de les cases del carrer Sobreroca, que són les que tenim aquí a la dreta. De les cases d'aquí s'edifiquen subterranis. S'edifica uns metres més endavant i s'uneixen el subterrani d'aquí amb el primer pis de l'altra banda, formant-se aquest carrer subterrani. Ara s'hi està treballant, de moment, com a mínim, pel que sembla, es fan unes prospeccions a terra per saber si hi havia possibilitats d'haver-hi alguna cosa anterior encara. No sé si al final hi trobarem els fenicis aquí sota ja. Encara que costi de creure, aquest era el carrer principal de l'època, ple de vida, on vivien els més adinerats. Aleshores, les portes de les cases no anaven tan dures. Encara hi prendrem mal. Sabeu què? Ja ho acabarem de visitar quan inaugurin el museu. Jove, vostè que fa 1,80 m, pot venir, sisplau? Mira, que això ha caigut. Atenció, esteu a punt de veure el que us parla. Aquesta imatge no té preu. Ara ens trobem a la sortida pel carrer Sobreroca del carrer... Només sortir del Vals, aquesta cantonada amb el carrer de Sobreroca preserva el pou de la gallina. Una nena que es deia Agnès va comprar una gallina al mercat, se li va escapar i va caure dins del pou. Sant Ignasi de Loiola va treure la gallina del pou i la va ressuscitar, i des de llavors es creu que la seva aigua és miraculosa. En això no vulgueu dur la contrària als manresans. Ni misteriosa ni no coneguda. Al barri de dalt de la vila de Badalona hi ha poca llum. Aquests carrers recorden l'origen romà de la ciutat sobre aquest turó, i tot i no ser un carrer massa ortodox, el de la Costa és una de les connexions principals amb el centre de Badalona. Ja ho veieu, no es caracteritza precisament per ser pla i recte, però antigament aquest carrer en desnivell era la via natural per arribar fins a la costa. Vaja, que el carrer de la Costa és el que més costa. A la plaça de la Font deixem aparcat el programa d'avui. Fins la setmana que ve.